L'actriu Teresa Gimpera ha estat guardonada amb el trofeu Audrey a la 8a edició del Festival de Cinema Cardo Terror de Cardedeu. El motiu, la seva carrera professional en tot tipus de gèneres cinematogràfics, però en especial en el fantàstic. Bé, jo tots els premis són sempre molt benvinguts i sobretot aquí a Cardedeu, que és una població petita i que feu això, ho trobo fantàstic, perquè és donar obertura a una sèrie de coses i de cultura que és important. El que molta gent no sabia és que el seu inici com a actriu va ser totalment casual. Diu que mai hagués pensat que es posaria davant d'una càmera i menys que faria pel·lícules de terror. Això sí, ara reconeix que li encanta. Tant d'efectes especials no m'agrada, perquè crec que fa molt més efecte sentir granyolar una porta i que no saps què hi ha darrere la porta, que no que veig un home allà disfressat de monstre, no? Després del col·loqui amb l'actriu i l'expert en cinema, Diego López, s'ha projectat el film La Noche de los Diablos, una pel·lícula de terror hispano-italiana de l'any 1972, protagonitzada per Teresa Gimpera.